Molt bones a tothom i benvinguts una altra vegada a aquest canal d'història, de llibres d'història, de tot allò que té a veure amb la història de Catalunya, d'Europa, del món. Ara que comença el curs una altra vegada, ja som al setembre, han passat uns mesos des de l'últim vídeo i procuraré, ara que tinc una mica de temps lliure, pujar vídeos més sovint, però he pensat pujar-vos un parell de vídeos sobre almenys els llibres que he estat fent jo aquest any i que ja us en vaig penjar un fa temps de cara a Sant Jordi i ara us en proposo un altre. Aquest Sant Jordi passat va ser un Sant Jordi molt ocupat per mi i vaig treure uns quants llibres i més que n'han de sortir enguany i l'any que ve. La veritat és que no em puc queixar, estic molt content de la velocitat a la que estan anant les coses pel que fa a la producció de llibres que estic fent amb d'altra gent, a més gent molt treballadora, però avui us porto aquest llibre. És el llibre titulat Les Borges Blanques, com no pot ser de cap altra manera, i és un llibre molt especial perquè no és exactament un llibre d'història. El que passa és que jo hi participo com a historiador i una mica com a assessor sobre la història del patrimoni de les Borges. És sobretot un llibre de fotografia, és un llibre de fotografia feta pel fotògraf lleidatà Toni Prim, el qual va estar acompanyant pel terme i per les Borges, fent fotografies d'elements patrimonials, històrics, culturals, etc., del poble, de les Borges, que podien interessar per fer un llibre de fotografia, diguéssim, de gran qualitat, fotografia no només documental, sinó també profundament artística, en el sentit de transmetre el valor que té la història de les Borges, el pes de la història de les Borges en tot el que configura el seu espai, diguéssim, urbà, però també humà. El llibre del Toni té una introducció que li vaig fer més o menys per orientar el lector sobre com és aquest patrimoni que es trobarà en aquest llibre, quin tipus de patrimoni tenim a les Borges, on també faig una crida a conservar-lo, evidentment, crec que és una part molt important, diguéssim, del conjunt del poble. I a més totes les fotos tenen petits peus de pàgina una mica explicatius per comprendre què és aquest patrimoni i com l'hem de gaudir, com el podem trobar també en el conjunt d'elements patrimonials del poble. El llibre està dividit en diversos capítols que més o menys venen a ser capítols temàtics, capítols uns dedicats, per exemple, a l'arquitectura, d'altres dedicats a la indústria de l'oli, d'altres capítols més sobre l'aspecte festiu del poble, un capítol dedicat al terme. De fet, el llibre està pensat com una mena de cercle que es va tancant sobre si mateix com una espiral, en el qual comencem des de fora del poble, des del terme, dels espais potser més llunyans al centre de la població, i ens anem aproximant a mesura que avances en la lectura del llibre fins al centre, al cor del poble, que són les persones. En diferents capítols, com deia, vas explorant aquestes qüestions, qüestions que tenen a veure amb l'economia, la cultura, l'arquitectura, l'agricultura, el paisatge, i és un llibre que, diguéssim, pensat per a vendre les Borges una mica, per posar en valor el patrimoni, però també perquè la gent de fora una mica el compri, en el sentit de creure i fer-nos creure, també nosaltres els borgencs, que sovint tenim una autoestima una mica baixa, fer-nos creure que el llibre, diguéssim, demostra que les Borges té molt de patrimoni per conservar i per difondre, i que, per tant, diguéssim, val la pena vindre a viure en aquest poble, per exemple. El llibre, com us deia, el vam treure l'abril d'enguany, el vam presentar aquí a les Borges, a l'Espai Macià. El podeu adquirir a les llibreries d'aquí les Borges, també al mateix Espai Macià, i com haureu anat veient al llarg d'aquest vídeo, les fotografies són d'una gran qualitat. El fotògraf és el Toni Prim, us ho he dit abans, ell
ell és una persona amb una trajectòria, diguéssim, diferent de la que podries esperar d'un fotògraf. En veritat, ell és llicenciat en Filologia a la Universitat de Barcelona i no va ser fins més tard que es va professionalitzar en el camp de la fotografia a través d'uns estudis que va fer als Estats Units i també a Suïssa. El Toni ha produït molts altres llibres de fotografia i exposicions, a més de ser una persona molt implicada en les associacions de fotògrafs a nivell lleidatà i català. Ha fet i publicat llibres sobre Lleida, sobre Tortosa, sobre Targa i d'altres que en té en cartera. I diguéssim que també és un fotògraf artístic reconegut amb obra pròpia dipositada tant al Museu Nacional d'Art de Catalunya com al Centro de Arte del Museu Reina Sofia. Bé, només és aquesta recomanació, espero que us feu amb aquest llibre, tant si sou de les Borges com si en voleu sàpiga algunes coses més, com si teniu intenció de visitar el poble. El que us deia, miraré de mantenir el canal una mica més actiu, ara que tinc una mica més de temps, no gaire més, no em perseguiu gaire, i fins aviat.